Ja fa 2 anys ho vàrem fer. Tornem avui aquí a cantar ben fort, a demanar als senyors que manen molt, que la música no es toca. La música la volem a l'escola perquè és un dret per tots els nens i nenes i l'estimem molt. Així doncs, que ara us cantarem aquesta cançó. Moltes escoles de Catalunya, ara mateix a les 11, estan als patis, a les places dels ajuntaments, a cantar aquesta cançó, que la sabem tots molt bé, d'acord? La fem molt forta i molt bonica, sí? Tothom a punt? Sí! Doncs vinga, ben fort, que se senti la música fins al mar. Preparats, quan vulgui.